Bon vespre i gràcies per acompanyar-nos al Mataró al dia. Segueix amb la ronda d'entrevistes per fer balanç de l'any amb els caps dels grups municipals amb representació a l'Ajuntament de Mataró. I avui és el torn del portaveu de Junts per Mataró, Alfons Canela. Benvingut i gràcies per haver acceptat la nostra invitació. Moltes gràcies a vosaltres. Vostè va dir a l'entrevista de Mataró Ràdio que es veu cap de llista. Ho continua pensant o s'ho ha repensat? No, a veure, jo sobretot el que vam dir és que nosaltres treballem dia a dia, i jo personalment treballo dia a dia a la ciutat de Mataró, i dels pactes que avui en parlarem, suposo, i de projectes que avui en parlarem, no treballem a curt termini o a curt pla, sinó que treballem en projectes que tenen mirada llarga, i en aquest sentit la idea és treballar per seguir. Tot i així, hi ha elements o hi ha temes de decisió que s'han de prendre al partit i hem de parlar-ne, a veure com durant aquest primer trimestre de l'any 2026, a veure com aniran les coses. I què diu el partit? El partit confia en vostè? Sí, el partit ja m'ha traslladat que vol que continuï, però, com tothom sabrà, i tampoc ho amagaré ningú, jo soc advocat, jo tinc el meu despatx i mai he tingut voluntat de tancar-lo o de cessar amb la meva activitat, perquè, en el fons, per mi és també vocacional, igual que la política, però amb ganes de dedicar-m'hi i de continuar amb el despatx obert. Llavors sí que li haig de confessar que tinc aquesta mica de conflicte intern de dir, home, al final el dia té les hores que té, com vostè comprendrà, un despatx professional com a autònom puc dedicar-hi les hores que facin falta, però mai són prous, i una ciutat com la de Mataró, evidentment, passa el mateix. Una ciutat com la de Mataró requereix totes les hores del món, perquè és una ciutat molt gran, és una ciutat que té molts reptes per davant, i és complicat compaginar a vegades les dues activitats. L'últim baròmetre del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat situa Aliança Catalana en un empat tècnic amb Junts per Catalunya. Creu que això afectarà a Mataró? Bé, al final, una ciutat com Mataró té un cens d'unes 85.000 persones, i quan hi ha censos d'aquest tipus, efectivament, totes les tendències polítiques a nivell nacional tenen afectació i juguen un rol, perquè al final sí que és veritat que hi ha molta gent que vota el candidat, però hi ha molta gent que vota la marca. I quan més gran és la ciutat, més pes té la marca. Quan més petit és la ciutat o el poble, més pes té el candidat, perquè té molta capacitat o té molta més capacitat d'arribar a tothom. En aquest cas no és el mateix. Clar, en ciutats com Mataró el pes de la marca és important. Per tant, hem d'entendre que qualsevol dinàmica a nivell nacional tindrà una eficàcia important a la nostra ciutat. A dia d'avui nosaltres creiem que hem de continuar treballant en un projecte positiu, en un projecte que visualitzi diferents problemàtiques que veiem a la ciutat. El nostre objectiu és fer més fàcil la vida dels mataronins, és fer que les coses passin a la nostra ciutat. Creiem que aquestes noves polítiques que s'estan d'alguna manera posant de moda pequen d'excessivament populisme, de negativitat, de molta crítica que al final dius, però tot això com ho farem? Vull dir, sí, tenim un problema estrella que hem posat sobre la taula, el problema migratori. Ho farem, deportarem, acabarem. No ho sé, jo al final la meva responsabilitat com a polític és intentar posar solucions sobre la taula que siguin factibles, no enganyar la gent. I no tem que Aliança li prengui vots aquí a la ciutat de Mataró? Nosaltres, al final, jo penso que els vots un se'ls ha de guanyar. I aquí, al final, no serà l'Aliança qui me'ls prengui, sinó, en tot cas, serem nosaltres que els haurem perdut. I nosaltres, la nostra feina és convèncer la gent. I la nostra feina és saber o fer les coses suficientment bé i explicar-les suficientment bé, que també és complicat, això de vegades, perquè la gent ens torni a fer confiança. Aquest és el nostre objectiu. Per això, últimament, darrerament, en els últims mesos, Junts parla molt de delinqüència multireincident, d'ocupacions, d'immigració, per combatre o per d'alguna manera... No, a veure, nosaltres, almenys aquí a Mataró... El discurs d'Aliança. Jo a Mataró, aquí sempre, quan
vaja, quan ens hem plantejat a nivell municipal la problemàtica que puguem tenir amb aquests temes a la ciutat, jo un dels temes que he posat més sobre la taula, i a més potser sí que és una part de formació professional, no ho negaré, però realment el tema de les ocupacions per mi és flagrant. Vull dir, aquest és un tema que no és que l'hàgim tret ara, és un tema que ha sigut recurrent. Per què? Perquè estem en un país on hi ha un conflicte entre el que és el dret a l'habitatge, el dret a la propietat privada, i com que des de l'Estat no s'ha legislat o no s'ha sabut legislar en favor que han d'haver-hi els dos drets que es respectin un sobre l'altre, han provocat que actualment el dret a la propietat privada estigui realment qüestionat. No només políticament, sinó a la pràctica. I això li dic jo perquè soc operador en els jutjats i em conec la realitat. I això està provocant, té conseqüències, perquè fer plantejaments ideològics sobre tot el tema de l'habitatge, com ens està passant actualment en aquest país, ens està duent a conseqüències els quals molts petits propietaris comencen a témer per la viabilitat dels seus contractes de lloguers amb tercers, cosa que ha fet que això paralitzi el mercat de lloguer, cosa que ha fet alhora, i la conseqüència que té automàticament, que s'hagi saturat un mercat i que encara sigui més difícil l'accés a l'habitatge per part de molta gent que necessita poder accedir. Ja en parlarem, d'habitatge, d'ocupacions, però abans li voldria preguntar si Junts ha deixat de ser necessari per al govern de la ciutat, tenint en compte que té un pacte signat d'estabilitat. Depèn de pel que em pregunti. Per aprovar el pressupost, per exemple. Per aprovar el pressupost, és evident que... Tenint en compte que aquest any s'ha aprovat automàticament. Sí, correcte. En aquest cas, diguem que en aquest any, jo, a veure, sincerament, penso que és cert, el govern municipal no tenia una majoria absoluta, però tenia una majoria absoluta pràcticament. Els hi faltava un regidor. L'acord que nosaltres vam començar l'any 2023 amb el govern municipal no era un acord que poguéssim nosaltres, mai vam tenir realment, jo crec, la força, ni l'hem tingut mai, la força de dir, escolta, et condicionem a que realment no t'aprovarem el pressupost, perquè jo penso que el pressupost, al final, ells el podien aprovar amb el PP, com van fer l'any 23, o amb altres forces polítiques, com puguin fer ara potser amb la CUP o amb Esquerra Republicana, perquè el fet de només necessitar un sol vot els era molt fàcil fer una geometria variable a nivell polític. Aquest era un dels motius pels quals nosaltres vam imposar aquest pacte d'exclusivitat. De dir, escolta, si fem un pacte amb nosaltres volem que sigui un pacte seriós. El que no volem és començar aquí a jugar amb temes de si I els pactaràs acords amb Esquerra i la CUP que s'estan ultimant trenquen aquest pacte d'exclusivitat? Aquests ja es veuran. Per què jo li deia això? Home, jo li deia això perquè nosaltres no fem pactes com va fer en aquell moment el Partit Popular, que no és per criticar el Partit Popular, és una manera de fer pactes, de dir, escolta, volem, doncs en aquest cas, la creació d'una oficina antiocupacions, que exactament no sabem per què s'ha fet, però és igual, nosaltres el que estem plantejant són pactes de llarg recorregut, en parlarem, suposo, però nosaltres hem pactat un tema de reformar tot el servei de llicències, s'ha pactat un tema d'un possible estudi d'una estació, de la necessitat de tenir una estació d'autobús a la ciutat de Mataró, s'ha pactat la possibilitat d'incidir en temes d'incivisme i de seguretat per crear el cos d'inspectors a la ciutat. Tots aquests temes dels quals estic parlant no depenen de que un dia es publiqui això o es digui allò o s'anunciï això, sinó que això són feines i projectes de llarg termini, de llarg recorregut. Li repeteixo, li torno a preguntar, el fet que s'estigui ultimant un acord amb Esquerra o amb la CUP trenca aquest pacte d'exclusivitat? Sí, depèn de com es faci aquest acord, depèn de com s'escenifiqui aquest acord. Home, podríem interpretar que sí, que s'està vulnerant, s'està incomplint el nostre acord per la part de l'exclusivitat. A veure, nosaltres amb l'acord mai vam dir que podíem acceptar que hi haguessin vots d'altres forces polítiques en favor del pressupost, perquè ja li dic, al final tothom és lliure de fer el que vulgui. Llavors, nosaltres no interpretem que arribar a un pacte concret o puntual amb un tema d'habitatge, com es vol arribar amb la CUP, això vulneri el nostre acord. Home, a veure, què vol que li digui? Home, realment, si estigués, diguem, trepitjant algun dels temes que nosaltres portem en el nostre acord, home, li diries que això ja és un tema de coherència política, però no ho veiem tampoc a dia d'avui, sincerament. Nosaltres el que treballem i el que volem i el que exigirem és que els acords que tenim actualment amb el Partit Socialista es compleixin. Doncs parlem d'aquests acords. Hi ha alguns acords que s'han tirat endavant, com per exemple el cos d'inspectors, les millores a l'espai públic que van demanar l'any passat, però n'hi ha d'altres que no s'han portat a terme. Quin balanç en fa Junts? Pesa més el que s'ha fet
que no el que no s'ha fet? No, per nosaltres, de moment, a nosaltres ens pesa molt el que s'ha fet i això ho tenim, diguem, al sarró i en aquest sentit estem contents, però sobretot nosaltres tenim la vista posada en tot allò que veiem que encara s'ha de fer. I allò que s'ha de fer és perquè, si no es fa, no és per un problema de voluntat del govern municipal, sinó que veiem un problema d'incapacitat, cosa que ens preocupa més. Incapacitat de què? Del govern municipal? I tant, de tirar endavant temes que són transcendentals per a la ciutat. Com per exemple? Tema de servei de llicències. Nosaltres no creiem, sincerament, que el govern municipal vulgui boicotejar que el servei de llicències funcioni. Si no fa funcionar, o si no sap portar a terme o dur a terme els projectes que li estem posant nosaltres o les possibilitats que li estem posant sobre la taula, com puguin ser tenir un acord amb els col·legis professionals per poder alleugerir tota la tramitació de les llicències amb informes d'idoneïtat que facilitin la feina, o inclús el que ens estem proposant ara de fer una prova pilot on introduïm la IA com a element ja de revisió per totes aquestes llicències, com s'està fent en altres llocs, de dir, s'està plantejant el fet que la IA ja permeti fer tot aquest checklist necessari en un projecte per tal que el tècnic no es vegi abocat a fer tota una revisió molt llarga que allarga molt el procediment. Són temes que nosaltres veiem que els hi costa trobar, diguem, un consens de feina amb el servei de llicències amb tots aquests canvis. Manen molt aquests tècnics del servei de llicències? Manen com tots els tècnics municipals. El tècnic municipal té un paper, i jo ho entenc, té una responsabilitat, i això és innegable. I són projectes importants, i jo puc entendre que han de passar molts projectes cada mes i cada any per les seves taules, i efectivament hi ha unes responsabilitats al darrere que són complicades. Però en aquest cas nosaltres creiem que a través de la llei d'urbanisme sí que ens donava elements necessaris per poder treballar amb els col·legis professionals perquè ja s'introduïa la idea que aquests col·legis amb les seves assegurances cobrissin possibles deficiències que sortissin d'aquests informes que es fessin. Per tant, d'alguna manera, creiem que ja s'estava donant cobertura a aquesta mancança, però tot i així costa. Què li semblen les polítiques, les propostes que està negociant el govern municipal amb la CUP referent a l'habitatge? Entenc que no sé si estan en la línia de Junts, que crec que no és així. Per nosaltres això és una aberració, ja li dic, però tornem una mica al que he dit abans i potser després en parlarem temes d'educació. En aquest país ens hem acostumat, tant amb l'habitatge com amb l'educació, a legislar i a fer política des de l'estómac. Fem un plantejament ideològic, ens envoltem de 4 eslògans i tirem endavant, i després tot va com va. Aquí què s'està dient? No, escolti, no tenim habitatge. I què plantegem? Espera't, tenim recursos municipals. El mateix que està fent el president Illa a nivell de la Generalitat. Agafa 87 milions d'euros del pressupost públic i comença a comprar habitatges de la Sareb en massa. I després diu que està incrementant o està donant compliment a aquella promesa de fer aquells 210.000 o 250.000 habitatges que, per cert, falta veure encara on són. Per nosaltres aquest no és un plantejament honest de cara a la ciutadania, perquè al final el que estem fent és agafant diners dels recursos dels ciutadans i pagant habitatge. Per nosaltres la honestedat del polític havia de sortir de realment pensar com obtenir més habitatge o com fer més fàcil l'accés a l'habitatge a la ciutadania sense que això ens costi un ull a la cara a tots, perquè per fer això, quin és el plantejament aquí a Mataró? Que ara agafarem 1 milió, 1,5 milions, 2 milions d'euros i comprarem què? L'esquelet de Puig i Cadafalch? Aquest és el plantejament? I què farem amb l'esquelet de Puig i Cadafalch? I la solució és adaptar plantes baixes com es va aprovar en el darrer ple? Home, per exemple, nosaltres aquí el que estem plantejant no són solucions que al ciutadà de Mataró li costin una morterada de la seva butxaca i posar-la en mans de la Sareb o en mans d'un fons X, sinó nosaltres el que estem plantejant és, ostres, anem a mirar el planejament que tenim a la nostra ciutat, anem a mirar les necessitats que tenim reals i, home, a veure, si el planejament que tenim a la nostra ciutat està posant dificultat perquè en molts locals o moltes plantes baixes que no es troben en eixos comercials, doncs puguin ser convertides en habitatge, puguin, per una banda, donar solució a col·lectius com puguin ser la gent gran, on tenir un habitatge en planta baixa i amb un accés a un pati els hi pot solucionar la vida, i amb una comunitat de veïns
que tenir un local buit doncs moltes vegades els està provocant problemes d'ocupacions o problemes de problemàtiques de l'escala, això els permetrà tenir un veí més i que, d'alguna manera, soluciones, fas una doble condició. Quin cost té això? Però davant una situació d'emergència com la que ens trobem d'accés a l'habitatge, la compra de pisos no és una bona solució? No, perquè al final la compra de pisos que ens ha suposat és una opció i ja, a veure si ens posem d'acord. O sigui, actualment l'Ajuntament de Mataró ja té a favor seu un dret de tempteig i retracte amb totes aquelles compra-ventes que s'estiguin efectuant per part de grans tenidors, això vol dir fons d'inversió, vol dir promotors, vol dir tot aquell que tingui més de 5 habitatges a Catalunya. Tot aquest ja té l'Ajuntament de Mataró un dret de tempteig i retracte, però no ens enganyem, l'Ajuntament de Mataró no exercirà mai un dret de tempteig i retracte de pisos de més de 100.000 euros. Correcte? Llavors, això ens deixa en pisos en zones bastant degradades. I quin és el problema d'aquesta compra-venta, com la que pugui plantejar ara amb la Sareb? I ja passo al punt, o sigui, a la part més complicada, com pugui ser l'Esquelet de Puig i Cadafalch. Comprarem aquests pisos de Puig i Cadafalch, que són 10, 15, 20... És un esquelet, eh? Quina inversió s'ha de fer aquí per posar aquests pisos al dia? Vull dir que això és enganyós, també. Estem dient, no, comprarem a $1,5 milió, sí, i aquest $1,5 milió ja són pisos que ja són per entrar-hi a viure d'avui per demà? No, s'han de posar al dia. Mataró, actualment, entre PUMSA i l'Ajuntament de Mataró, s'està gestionant un parc d'uns 300 habitatges, un parc públic d'habitatges. Algú s'ha preguntat com està sent la gestió d'aquest parc públic d'habitatge? Algú s'ha preguntat si hi ha una llista d'espera amb persones que entren i surten? O algú s'ha preguntat si aquí hi ha, gent que s'ha cronificat en aquests pisos i això li està costant a PUMSA i a l'Ajuntament mans i mànigues per poder posar al dia aquest parc públic d'habitatge? Home, potser que ens posem les piles abans de començar a adquirir nous pisos i a gestionar més diners públics, pregunto jo. I respecte a limitar precisament que grans tenidors, és a dir, propietaris de més de 5 habitatges, limitar la possibilitat que en comprin encara més, que li sembla, perquè aquesta és una altra de les propostes que s'estan treballant. Però aquesta directament, per mi, xoca contra directament la llei d'urbanisme, la llei del Codi Civil de Catalunya i jo diria que em sembla que també la pròpia Constitució. Creu que la Generalitat tampoc tirarà endavant? Home, jo per mi trobo que aquesta ja seria l'última. O sigui, abans ja l'he dit, si ara ja ens hem carregat el mercat de lloguer, ara ja anem a carregar-nos el de compra-venda. O sigui, si en aquest país se li diu a un gran tenidor que no pot vendre pisos a qui no sigui el seu habitatge habitual, o sigui, a qui no el compri perquè sigui el seu habitatge habitual, jo la meva pregunta és, quin promotor aixecarà un edifici en aquest país? Perquè, clar, si ja ens posem amb això, perquè això ja ens estem posant en plan directament dictador sud-americà, o sigui, això és un expropiense, ja directament. Bueno, clar, jo com a promotor, li puc demanar que es subjecti a tot el preu que ha de tenir el sòl. Li puc demanar, evidentment, que tingui tot el marge que hagi de tenir en temes de llicències, lleis i tot el necessari. Però, clar, si una inversió que s'ha de fer per aixecar una torre de 30, 40, 50 pisos, li haig de dir que a sobre després estarà subjecte que només li puguin comprar persones que sigui el seu habitatge habitual, això ja no passarà. I aquesta falta de veure la realitat de com funcionen les coses ens ha portat a aprovar normes com la del 30% en habitatge de consolidat, en sòl consolidat, en el qual, evidentment, molts promotors han fet els números i han dit, no ho tirarem endavant. I al final, quan un diu, no, al final aquesta norma ha tingut molt d'èxit. Bueno, ha tingut molt d'èxit, vol dir quants pisos s'han generat amb aquesta norma? 11? 12? I quan, a més, a la ciutat de Barcelona, ciutat matriu d'on va sortir aquesta norma, t'està dient que la vol reformar... Però Junts no ha aconseguit que l'Ajuntament de Mataró faci marxa enrere en aquesta proposta, No hem aconseguit, correcte. Però continuarem, Ara que parlàvem de pisos, què li sembla la polèmica sobre la Torre Barceló? És del que els hi agrada, dels que no li agrada? Què en pensa vostè? La Torre Barceló no deixa de ser l'herència de la Mataró de fa entre 20 i 30 anys. I és l'herència que tenim. Jo li puc dir que m'agradi, jo li puc dir que no m'agradi.
és com si ara vostè em diu, ostres, Fons, t'agrada com ha quedat el barri de Rocafonda? T'agrada com ha quedat el barri de... Són herències que han tingut a la ciutat, són maneres de prendre decisions que tenen aquestes conseqüències. És molt fàcil, i ara per molt fàcil seria, no, nosaltres no haguéssim fet això, és igual, la realitat és que tu tens un sòl amb uns aprofitaments urbanístics... La factura que hauria pagat la ciutat per fer-la més petita o fer-la d'una altra manera... És impagable, per tant, és absurd. O sigui, això, aquí es van prendre unes decisions fa uns anys, que li recordo que van bastant simultàniament a les decisions que es van prendre a nivell de Can Fàbregas i del Corte Inglés, i aquestes són les conseqüències. Bé, un es podria preguntar qui prenia aquestes decisions fa 30 anys a la ciutat de Mataró i qui es troba governant avui en dia a la ciutat de Mataró. Bé, aquesta és de vegades potser aquesta cosa que tant ens costa en democràcia. Una de les condicions que vostè va posar per donar suport a uns hipotètics pressupostos que finalment no ha estat necessari aixecar el braç a favor o en contra o abstenció, era el tema de Can Cruzate. Creu que s'ha avançat? Creu que estem més a prop de reformar aquest espai? A veure, jo, sincerament, ja que m'ho pregunten, nosaltres el plantejament que fèiem de Can Cruzate al principi era d'incomprensió. Jo, com a polític, i parlo, com a ciutadà de Mataró. Clar, jo com a ciutadà de Mataró, que suposo que això passa a mi igual que li ha passat a moltíssima gent, veus que passen els anys, veus que s'han fet plans d'impuls del centre, veus que s'han fet concursos d'idees, projectes, però continues veient aquest edifici allà al mig, que no saps exactament quin ús té, que no saps exactament quina finalitat té, i que no és que passin anys, no, passen dècades, i això continua igual, amb les afectacions que hi ha de tots aquests enrolaments per la part del mercat de la plaça Gran, per part també de la zona aquesta on hi havia aquesta propietat privada, i dius, i et costa d'entendre, no? Dius, exactament aquí què coi passa? Clar, nosaltres això ho vam voler enfocar de dir, bueno, escolta, primer el que volem fer és entrar a Can Cruzate i veure què és això que estem aquí, diguem, protegint, o això que estem mantenint aquí al mig. I li haig de dir, sincerament, que em vaig quedar bastant decebut. Per què? Perquè jo m'esperava trobar, uns elements arquitectònics importants, jo m'esperava trobar, un manteniment adequat a allò que estem hipotecant, que és el centre de Mataró, i la veritat, jo vaig veure descuidat i amb poc valor, sincerament. Sí que és veritat que hi ha aquesta façana que dona al carreró, sí, que té un parell, jo també em pensava que era tot, no és tota la façana, no. És un parell d'arcs. És un parell d'arcs que estan catalogats, i després sí que és veritat que hi ha unes estances que donen al carrer del Palau, a primera planta, que tenen un cert interès perquè és una casa noble, amb uns sostres alts, i hi ha unes pintures d'uns italians que van estar aquí a principi del segle passat. Per tant, fa marxa enrere de tirar-ho a terra com sempre havia proposat Junts? Llavors, nosaltres aquí, jo li explico, clar, davant d'aquesta situació, jo pensava, home, Mataró crec que el que necessita són espais públics grans. I per nosaltres era important que aquesta plaça, aquest element que estava d'alguna manera, diguem, entorpint el que és la relació entre la plaça Gran i la Riera, plaça de l'Ajuntament, home, doncs deixés de ser-ho. Aquí el que estem arribant amb els tècnics és que el tema és que és important la preservació, diguem, de la fisonomia del nucli antic. I això vol dir la fisonomia tant del carrer del Palau com del carrer com el carreró. I també la part que dona a la plaça Gran, perquè realment sí que és cert que no podem perdre el que és els elements històrics del conjunt. Llavors, aquí nosaltres el que estem ara treballant és dividir en dues seccions aquest edifici, la secció que dona al carrer, a la plaça Gran, i la secció que dona a la plaça de l'Ajuntament. La que dona a la plaça Gran, la idea seria buidar-lo per dintre, completament, i deixar un espai cobert que pugui ser tancat per la nit, perquè no doni problemes, però per al dia poder tenir un espai obert, que puguin circular persones i que pugui donar serveis o usos que puguin ser compatibles amb temes de l'espai públic, com puguin ser concerts o puguin ser altres activitats que gaudiran d'una coberta, i penso que aquí trobem un exemple bo, com pugui ser la Nou Ventalló de Terrassa, que també té uns usos similars, i per la part que dona a la plaça de l'Ajuntament,
Aquí hi ha diverses idees. Una podria ser que això és el que està considerat urbanísticament un equipament. Un seria donar continuïtat en aquesta coberta que tenim a la part de la plaça Gran i tenir un equipament que pugui donar serveis a les botigues i comerços de la plaça Gran i alhora obrir una altra part que pugui estar ja directament oberta amb la... És complicat d'explicar, però... Parla ja com si ja hi ha un acord amb la propietària que ja es resistia a marxar i que impedia d'alguna manera que tot això tirés endavant? L'acord, diguem, tancat, que jo sàpiga, no està, però pràcticament tancat sí. I això arribarà, si no és el pròxim mes, els pròxims 2 mesos. Però nosaltres aquí sí que ja volem donar per fet aquesta idea de que sí, preservació dels elements patrimonials del que són els carrerons, preservació també del conjunt arquitectònic de cara a la plaça Gran i a la plaça de l'Ajuntament, però donar uns nous usos en aquest espai que per nosaltres és una llàstima que el centre de Mataró... O sigui, que s'està avançant en bona direcció per a Junts per Mataró. Un altre dels temes que li vull posar sobre la taula és un projecte que, de fet, vostès havien acordat amb el govern municipal destinar 500.000 euros per al Palau Josep Mora, que em sembla que continuen pendents. Aquest projecte és un altre que nosaltres també havíem plantejat, perquè evidentment vam veure que el Palau Josep Mora tenia uns problemes d'accessibilitat importants per lo que és les graderies, i aquí nosaltres vam incidir amb el fet de dir, com que estàvem acordant amb el govern municipal un pla d'inversions públiques, vam acordar una inversió d'entre 5 i 600.000 euros al Palau Josep Mora per poder adequar les graderies a temes de seguretat i temes que exigia un pla de protecció civil, però això volia dir fer una obra important, perquè volia dir aixecar tot el que era la graderia, perquè diguem que aquests passos de persones complissin amb els estàndards de seguretat. A partir d'aquí s'està plantejant també la possibilitat de fer uns lavabos nous i de fer més millores en el projecte. Això potser no em pertocaria ara dir-ho, però sí que és veritat que això justament avui ho estàvem parlant amb el govern municipal, perquè nosaltres el que sí que volem, i de cara, en aquest cas, a la Unió Esportiva, és tenir un horitzó de saber quin és el calendari de fer això. Per què? Perquè això implica un moviment important pel club, perquè aquí, clar, mentre s'estiguin fent aquestes obres, s'hauran de traslladar. I és molt diferent si aquestes obres comencen al mes de setembre que si comencen a mig any. Per tant, aquest projecte no està mort, sinó que continua endavant, eh? No està mort, però al govern li costa, de vegades, aquestes coses de tirar endavant. Per nosaltres no va mai en el ritme que nosaltres desitjaríem que anés. No està mort, no, en absolut. Vull dir, home, per nosaltres és un dels punts claus, de fet és un dels punts que tenim en l'acord present de cara a l'any 2026, perquè independentment que nosaltres tinguem un acord global amb ells de mandat, nosaltres aquí anem actualitzant aquest acord i nosaltres fem signar papers en aquest aspecte. Per tant, com a mínim, abans d'acabar el mandat, podríem veure començar obres... Home, nosaltres esperem que sí. Aquesta és la idea. I sí, correcte. Una altra de les condicions era l'estació d'autobusos. Ja han pogut analitzar aquest estudi, ja l'han vist, el govern municipal us l'ha presentat? Sí, per fi. El tenim, l'hem vist. És un estudi interessant perquè al final és normal que els que som de Mataró, clar, tenim una visió del que és la mobilitat urbana a la nostra ciutat. Entenc que, per exemple, la gent que viu als barris, per exemple, i diuen, escolta, m'agrada, aquí hi ha dues visions, a mi m'agrada tenir una parada al costat de casa on pugui agafar un interurbà que em porti a Barcelona. Un altre agafarà i dirà, ostres, no, doncs jo preferiria tenir una estació amb una intermodalitat al costat de l'estació de tren, de manera que poguéssim, d'alguna manera, emmirallar-nos a ciutats com Granollers o com Vic o com Terrassa, que tenen les seves estacions d'autobusos i són molt més funcionals. Clar, aquí, com tot debat, al final això té conseqüències. O sigui, tenim un model mix, potser, o què? I tenim un model mix. Aquí el que s'està plantejant en aquest estudi, perquè al final això és un estudi, una altra cosa és què farà després el Servei de Mobilitat o l'Ajuntament o el Govern municipal, però l'estudi diu el que diu. L'estudi el que diu és que, efectivament, igual, com deia Junts per Mataró, en aquest cas, que nosaltres sempre apostàvem pel fet que a Mataró tingués una estació d'autobús, el que diu és que hi ha d'haver una estació principal al costat de l'estació de tren, perquè hem de cercar la intermodalitat, i aquesta estació, a més, ha de tenir dos nodes, que seran dos nodes principals, com a eixos vertebradors de la mobilitat de la ciutat, i una ha d'estar al Parc Central
i l'altre ha d'estar a l'hospital. Molt bé. En aquest sentit, sabem que des de l'Ajuntament estan treballant i estan parlant, en aquest cas, amb Renfe, amb Ifercat, que són els operadors, per veure com situar aquesta estació que estaria al costat de l'estació actual. De Rodalies. De Rodalies, correcte. Per què passa? Per què ens diu això aquest estudi? Perquè aquest estudi el que posa ja sobre, i quan es llegeix tot l'estudi, el que està posant sobre la taula és que, clar, diu, correcte, actualment tenim un model que està molt bé per molts ciutadans, de que tenim parades a tots els barris de la ciutat per poder agafar un interurbà i per anar a Barcelona. Però això, de retruc, està provocant una situació en el trànsit interurbà molt caòtica. I això té conseqüències després quan el comerç de Mataró moltes vegades diu és que a la gent fora de Mataró li costa molt arribar a Mataró Centre. Bé, clar, tot té conseqüències, evidentment. Si nosaltres tenim, o tenim unes conseqüències molt directes, a la plaça de les Treses. Clar, és que... Per tant, veurem estacions d'autobusos a Mataró en els propers mesos? Nosaltres, clar, no sé si estaríem parlant dels propers mesos, jo ho veig complicat. Jo penso que això serà de cara al pròxim mandat, directament. El que sí que hem de veure nosaltres els propers mesos és un compromís d'aquest govern municipal a començar a posar tots els serveis de la ciutat a treballar en aquest sentit, sobretot el servei de mobilitat, de dir, no, ens hem de posar a treballar amb la idea de tenir una estació central al costat de l'estació de tren, de Rodalies, i amb dues estacions o nodes complementaris, tant a la Via Europa per central com a l'hospital. Què diu en última instància aquest estudi? Que això també és curiós al final, perquè les coses diuen el que diuen. L'estudi al final diu que a llarg termini Mataró el que hauria de tenir és una estació soterrada d'autobusos al Parc Central. Això és el que diu l'estudi. O sigui, al costat d'aquella futura línia orbital, o sigui, la línia orbital ja preveu una estació de tren, és per la centralitat de la ciutat. Correcte, per la centralitat de la ciutat. Evidentment, això aniria lligat també amb aquella... Nosaltres, quan fèiem el programa electoral a la ciutat de Mataró per aquest mandat, al final nosaltres dèiem, escolta, i ara que estem fent o redactant la modificació del Pla General, o la revisió del Pla General, jo penso que aquests conceptes s'haurien de tenir en compte, de dir, escolta, la idea de tenir una centralitat en el Parc Central que donés o traiés, diguem, de l'ostracisme en certs barris de la ciutat que queden com molt allunyats de les centralitats de mobilitat, home, doncs potser seria ara un moment almenys de plantejar-ho sobre el paper. Després, ja veurem. I què hi diu el govern? Està per la labor? El govern, diguem que li costa. Diguem que el govern, jo penso que, parlant francament, jo penso que tenim un govern que està absolutament volcat a la primera opció, o sigui, a tenir tota una xarxa d'interurbans circulant per tota la ciutat amb parades properes a tots els barris. Clar, nosaltres creiem que aquí, home, si tenim un estudi, que per això ho vam demanar, amb una opinió professional independent, penso que hauríem de fer cas i hauríem de, almenys, tenir una solució intermitja, perquè, torno a repetir, els problemes que ens està causant en altres temes el fet de tenir tot d'interurbans, més enllà de tenir un problema de contaminació, un problema ambiental, que aquest és un altre, però tenim un problema de saturació del trànsit a la ciutat, d'alguna manera, que és evident. Voldria també preguntar-li, i a més aprofitar que és advocat, quina interpretació fa vostè d'aquest missatge que envia el Corte Inglés a l'Ajuntament i a PUMSA? Diu, ho llegiré textualment, el Corte Inglés no autorizará ninguna actuación adicional sin que previamente el Ayuntamiento o PUMSA se allanen a la demanda del Corte Inglés o en su defecto hayan hecho una propuesta razonable de adquisición de los terrenos. Quina interpretació fa vostè? No n'hi ha gaires interpretacions aquí. O sigui, la interpretació que t'està dient el Corte Inglés és, escolta'm, és cert que aquí hi ha una sentència que et diuen que s'ha d'executar, però per posar-hi una mica més d'ingredient al tema, jo penso que el que està dient aquí el Corte Inglés és no et pensis que utilitzaràs la necessitat d'execució d'una sentència
que en aquest cas que t'obligui a reconstruir la nau en el seu lloc, i que és la sentència de la plataforma Salvem Can Fàbregas, de la demanda que va interposar la plataforma Salvem Can Fàbregas, per pensar-te que vindràs en els meus terrenys, que al final són els meus terrenys, és el meu solar, per fer i desfer el que creguis. Si al final, si tu vols accedir al meu solar, el que has de fer és arribar a un acord amb mi i comprar-me'l. La pregunta és, i aquí és la pregunta que nosaltres li vam fer en el ple municipal, a l'alcalde. Perdoni, no sé si va ser en el ple municipal o si va ser en junta de portaveus, però el fet és que se li va fer la pregunta. Està en aquests moments l'Ajuntament de Mataró negociant l'adquisició del solar de Can Fàbregas al Corte Inglés o no? La resposta va ser que no. Bé, veurem. El problema que tenim aquí ara mateix és que nosaltres tenim uns costos, diguem, repercutits en aquest solar, per part, en aquest cas, del Corte Inglés amb la seva compra, amb totes les escritures que hi va fer, tots els temes fiscals i tal, doncs d'uns 22, 23, 24 milions d'euros. I aquest solar actualment... Però no és un oferiment a negociar i a intentar tancar aquest conflicte d'alguna manera? Sí, però és complicat, perquè al final això era la solució que aquí nosaltres sempre vam defensar, era l'entrada d'un tercer. Perquè nosaltres el plantejament que volem fer en el solar del Corte Inglés, no acceptaríem una altra cosa que no fos tenir-hi un ús comercial. Perquè, clar, tot l'altre ja comencem a especular amb situacions que em sembla que ens estaríem enganyant tots plegats. Vull dir, al final aquí el que no ens podem pensar és que un solar que ara un tercer no estaria disposat a comprar per més de 13 o 14 milions d'euros, i això és la realitat, ara nosaltres... És el que val el solar de Can Fàbregas ara mateix? Això és el que em diuen a mi, doncs gent del RAM, doncs em diuen que el solar de Can Fàbregas actualment és un solar 13, 14, 15 milions d'euros. Més no en pagarien, un tercer. Clar, amb aquesta situació i amb una possible sentència en contra per part dels tribunals, clar, un es planteja que aquí el que hauríem de buscar és una solució mixta. No tenir, o sigui, és com sempre, no? O sigui, el que no s'hi val és agafar i dir, no, escolta, aquí faig veure que no passa res, al final li compraré el solar al Corte Inglés per X diners, i ja veurem el que farem. No, jo penso que aquí el govern municipal ha de ser honest i ha d'explicar a la ciutadania la realitat de la situació. I el que no pot fer, sobretot, jo crec que jo penso que aquí no ha sigut prou no ha incidit prou el govern municipal. El govern municipal, en qualsevol dels casos, i a cost del cost polític que això tingués, la seva obligació, per mi, era acabar el més ràpid possible amb aquesta situació. Perquè el mal més gran que li suposa a la ciutat és tenir el solar com el tenim. I com acabem amb això? Arribant a un acord amb l'operadora comercial. Era l'única manera. El que passa és que això volia dir assumir un cost polític. Però en aquest cas és un cost polític que només podien assumir aquells que, igual que ja l'he dit abans, de aquellos lodos, estos fangos, doncs això és el mateix. Doncs aquells que van fer tot el que van fer amb el planejament de la nostra ciutat fa 30 anys. I en aquest cas només podia ser el Partit Socialista. Però clar, no ho volen assumir, jo ho entenc. Canviem de tema, si li sembla. Una de les crisis més importants que va tenir lloc aquest any, que estem a punt d'acabar, sobretot a principis d'aquest any, va ser el tema de la crisi de l'I3 i el tancament de línies. Sense infants, sense prou nens que comencin l'escola, és l'única solució tancar línies o n'hi ha d'altres? A veure, nosaltres aquí, com ja li he dit abans amb el tema d'habitatge, tornem amb el plantejament ideològic. Nosaltres, en aquest cas, partim de la base que, per començar, tots els pares tenen dret a escollir allí on volen que estudin els seus infants, tant al centre com al model educatiu, i això no els hi podem negar. I això, per nosaltres, és un dret inalienable. Partint d'aquesta premissa i que en aquest país tenim un model d'escola que és d'èxit, que és aquest model mixt entre la pública i la concertada, que a més està contrastat que és d'èxit a tot el món, vull dir que no és una cosa que diguem nosaltres. El que nosaltres trobem espantós és que es faci un plantejament en contra d'un dels dos elements, com pugui ser en aquest cas la concertada, quan la concertada està assumint, en aquest cas, tots els rols necessaris
per donar o per dotar en aquest sistema educatiu d'aquest país de tota, diguem, l'eficiència i eficàcia necessària perquè els pares puguin gaudir exactament d'aquest dret, que per nosaltres és inalienable. Llavors, nosaltres aquí, clar, un li dirà, escolta, és que aquí potser el que hauríem de fer és baixar ràtios. O aquí, bueno, clar, sí, dius, sí, però si baixem ràtios, amb quins recursos? Perquè hem d'entendre que actualment... I no és el torn de... Si fins ara hem tocat l'escola pública, no és el torn ara que també toqui la concertada. Però no és una qüestió. No sé si s'explica que, per exemple, en aquest curs hi hagin 4 grups a l'escola Pia Santana o 3 a Valldemia, mentre hi ha altres escoles que estan tancant grups. Sí, però aquí nosaltres, això per nosaltres és un plantejament que hauria de ser únic. Aquí a Mataró, gràcies... Però en realitat no ho és. No ho és, però escolta, és un plantejament que de moment s'ha pres des del departament. I des d'aquí, evidentment, jo penso que s'ha fet política des de l'estómac una altra vegada, quan jo penso que aquí el que s'hauria d'haver fet, o s'ha de fer, o entenem que el govern municipal, en aquest cas, o havent vist ja una mica com va anar això, hem de tornar al pacte escolar que tenim a la ciutat de Mataró. I aquí és un pacte que parla de segregació o de no segregació i parla de pactar una situació que sabem que vindrà, que és una baixa natalitat, en la qual ha d'haver-hi un consens amb saber quines línies són aquelles que poden veure's afectades. Però jo, sincerament, parlar de dir no, és que qui ha d'agafar aquesta responsabilitat, la pública o la concertada, jo parteixo d'una visió diferent, jo parteixo de la visió de dir, escolta, la concertada està donant servei al 30% de l'alumnat d'aquest país. Llavors, si ataquem a la concertada en aquest sentit, o si li traiem línies a la concertada, és igual, li estàs traient servei al país al final, és igual que a la pública, són 2 peces d'un mateix tot. Llavors, jo penso que el que ha d'haver-hi aquí és un consens amb tota la comunitat educativa, ja sigui AFAS, ja sigui centres, ja sigui tot el personal directiu dels centres, i ha de ser, en aquest cas, grups polítics, entitats, el que sigui, i a partir d'aquí prendre les decisions que s'hagin de prendre. I aquí fer pinya tots davant dels serveis territorials i dir, escolta, aquí a Mataró nosaltres veiem les coses així i no acceptarem o no ens oposarem a tot el que no es plantegi des d'aquest prisma. Jo penso que no ha de ser tan complicat. Senyor Canela, ja no tenim més temps, l'hem exhaurit tot. Moltes gràcies per haver acceptat de nou aquesta invitació i fer balanç de l'any. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres ens emplacem a demà. Demà en tindrem una altra d'entrevista. En aquest cas serà la cap del grup municipal de Vox, Mònica Lora, la que ens acompanyarà. Fins aleshores, que passin un molt bon vespre.